Els dijous volem ser educats a la caravana de Ràdio Estel. Va a punt d'arribar a 3:45 de la tarda i a aquesta hora, i és dijous, a la caravana volem ser molt més educats i avui parlem de les baralles entre germans, Nina. Qui tingui germans sap que hi ha ocasions en què, per gelosia o per a un altre motiu, t'acabes barallant amb ells i elles. Discussions, crits o insults són algunes de les situacions habituals que no només formen part de la vida, sinó que a vegades poden afectar la manera de relacionar-se amb la família i amb l'entorn. I és per això que volem parlar-ne amb Oriol Julià, president de l'equip SER, i Laura Torroella, la directora de l'equip SER Salut i Educació Emocional. Laura, Oriol, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com esteu? Gràcies per ser de nou aquí a Ràdio Estel i a la caravana. Avui volíem parlar de les baralles entre germans. Ja ho vam comentar una miqueta al Nadal, que això a vegades passava, però avui ens volíem extendre una mica en tot plegat. Dèiem baralles i gelosia. La gelosia sol ser l'origen sempre d'una baralla entre germans? Jo crec que tenim com aquesta idea a nivell imaginari, però jo crec que no té per què ser així. Hi ha molts motius que ens poden portar a tenir conflictes entre germans. Un d'ells és la gelosia, evidentment, però segur que n'hi ha molts altres i està bé tenir en compte que poden ser aquests altres per poder-los acompanyar. Com quins, per exemple? La competitivitat, per exemple, la diferència d'atenció que reps entre els pares, les expectatives que creus que tenen cap a tu, vés a saber. Podem ampliar el concepte de gelosia per el lloc, això és més complicat, però és el lloc que ocupo també a la família, no? Soc el petit o soc el gran? Si sóc el petit vull fer unes coses i potser el gran vol fer unes altres. I ja no és tant gelosia com a vegades és aquesta disputa de el que jo vull i el que tu vols, no? Que al final és una convivència. I passa amb els germans. Com ho hem de canalitzar, això, els pares? Doncs segurament, hi ha molta, no sé si hi ha una sola resposta, no? Perquè com hem de canalitzar el què? Una cosa és com acompanyem a cada un d'aquests fills, filles en la gestió del que li està passant, una altra cosa és com acompanyes a tenir una bona sintonia entre els dos germans. Ara suposem que comença una baralla entre dos nanos, un nen i una nena, dos nenes, dos nens, és igual. Comença aquesta baralla i jo com a pare què he de fer? M'hi poso al mig per posar pau, deixo que ells arribin a les seves pròpies conclusions, encara que sigui una mica amb escridassada? Anem a pams, no? El primer, hi ha perill d'un dany irreparable, ho podem aturar, no? Sempre quan parlem d'expressió emocional, per exemple, diem que a vegades tallem l'expressió molt ràpid i perquè una baralla és una expressió emocional, encara que sigui mal portada, però és una expressió. Que jo cridi o que jo reaccioni amb un cop, òbviament és una expressió. Si jo la tallo molt ràpida, aquesta expressió, després és difícil que pugui ajudar el meu fill a expressar-se, no? Per tant, si puc, primer de tot, deixo expressar. No és el moment segurament de dir aquesta paraula no, això no toca, això no. Puc deixar expressar. Ara, també puc ensenyar als meus fills a expressar-se en aquest moment, no? I per tant, potser en un moment donat que és crisi total, doncs ho aturo, però després puc ajudar els dos o els tres a que puguin dur una discussió sense insults, una discussió sense un cop, una agressió, faltaria més. Per tant, l'actitud que prenen els pares entenc que influeix de forma cabdal en l'actitud que tindran els fills. Totalment. També aprenem als fills a través de com porten les discussions als nostres pares. Per tant, això també és una forma de modelatge, no? De fet... M'agrada molt això, Clar, de fet, un dia ho dèiem, no? Si els pares no discuteixen davant dels nanos, però els nanos ho noten, aquí sempre hi ha una violència percebuda, però no veuen la solució, que això crec que ho parlàvem també la setmana passada o l'anterior. Aleshores, amb els fills passa el mateix. Si hi ha una baralla, doncs hi ha una baralla. Ara, després puc fer la reflexió que evidentment sempre a vegades és més difícil, però és el mateix que hauríem de fer a l'escola. Hi ha una baralla, és una oportunitat de creixement. Vosaltres ja sabeu que sempre ho veiem tot com una oportunitat, però és així. Hi ha una baralla, què ha passat? Què ens ha tocat?
és un indicador de que alguna no està bé. Doncs anem a treballar-ho. I en aquest sentit jo també diria que estaria bé, quan comença aquesta baralla, si ens intentem ficar molt de seguida, no estem donant l'oportunitat de guanyar aquesta autonomia en els nens i nenes per veure si són capaços o no de resoldre-les, no? Per tant, primer intentem acompanyar l'autonomia i quan veiem que necessiten la nostra ajuda, o bé perquè ens la demanen explícitament, o bé perquè puja molt d'intensitat o el que sigui, doncs llavors ja podem intentar oferir algun tipus de suport. Aquí entra una altra qüestió, que és allò que fèiem els pares i les mares, no? I començàveu a comentar. Una cosa que fem molt, pares i mares, sense cap mena de mala fe, és la comparació entre germans. Això és el que dèiem quan parlàvem d'on poses l'atenció o els rols, no? Nosaltres diem, si tu poses atenció conscient, rebaixes l'atenció inconscient, no? És a dir, tu has de ser conscient d'on estàs posant l'atenció, de què li estàs demanant a un, de què li estàs demanant a un altre. També està bé saber explicar-los que són diferents i que, per tant, poder entren algunes maneres de tractar-los diferent. Però, clar, no amb comparació, no? Hem d'entendre, de fet, segurament, si ens estan escoltant i sabeu que teniu dos fills, no? Qui té dos fills iguals? Al revés, acostumen a ser pols oposats. Blanc i negre, no? sí. Blanc i negre. Clar, aleshores, comparar no té sentit, perquè precisament són blanc i negre per comparació. Perquè si el meu germà és el responsable, a mi quin lloc em queda? Aviam si se m'entén ara, Existeix aquesta comparació que em sona a la competició que dèieu abans, no?, una mica. Existeix això perquè hi ha certa pressió social cap al món, que el món va cap aquí? No sé si m'estic explicant, No sé si és l'únic motiu. Segur que el món influeix en que hi ha un ambient de competitivitat i de voler destacar i de més que ens hi porta. De fet, fa un temps vaig llegir un llibre que comparava com diferents societats més comunistes o més capitalistes i veia com hi havia aquest desenvolupament en relació al tipus de societat que hi havia, no? Llavors, això, en societats més comunistes explicava que afavoria que no hi hagués aquesta necessitat de voler destacar i, per tant, els comportaments que predominaven tenien molt més a veure amb tenir en compte l'altre i passar una mica més desapercebut, sobretot, no? Llavors, en la societat més capitalista hi ha molt més aquesta necessitat de destacar i de voler ser millor. Sense entrar a valorar si és millor un model o un altre, però sí que determina aquest context social, per suposat. Agafant aquest fil, no?, de que no és tant el destacar, sinó el ser vist. Aleshores, el que jo com a família, com a pare, mare, m'he d'assegurar és que el meu fill se senti vist i senti que té un lloc i que jo li reconegui aquest lloc. Si els dos el tenen, és igual quin sigui, si els dos el tenen, i òbviament jo poso atenció en que sigui un rol sa per ell i per la família, això segurament m'ajudarà a que ells visquin millor la convivència i a que entre ells no hagin de competir. Oriol, em parlaves de rols. Com li expliquem al fill gran que té un rol de més responsabilitat sense que la responsabilitat generi superioritat, i com li expliquem al fill petit que igual està en l'etapa de divertir-se, però que aquest divertimento tampoc és fotre el gran? Bueno, no sé si es pot explicar sense la vivència, no? Segurament... T'ho posa complicat, No, clar, segurament el que no podem fer és evitar-nos aquest tipus de coses, perquè són inherents en la família i és el que també ens fa créixer. Vull dir, sí o sí, el germà gran també serà, possiblement, si realment és germà gran, això em parla molt la sistèmica, després, a llocs on vagi a treballar, a conviure, a relacionar-se, també ho farà des d'un possible rol de germà gran. O sigui, si d'alguna manera... com deia la Laura abans, no el deixem experimentar, escollir, si ho veu com algo obligat, algo imposat, doncs és possible que li generem un desordre en el seu paper. Clar, compte, perquè aquesta cosa... M'agrada molt que em genereu debat sempre, sempre el gran l'associem a la responsabilitat, el petit a la diversió o a la menys responsabilitat, diguem-li com vulguem, però a vegades aquests papers es canvien. Jo crec que no és tant que es canviïn, sinó que no hi ha un paper determinat per un rol, per un lloc de germà dins de l'estructura. El que crec que és interessant tenir en compte és que els nostres fills són diferents.
no que el gran és d'una manera i el petit és d'una altra, sinó que siguin quins siguin els fills que tinc o el número de fills que tingui, seran diferents els uns dels altres. Aquí anava, no?, que el responsable no té per què ser el gran, Correcte. no? I nosaltres ho hem designat així per los siglos de los siglos amant, que diu aquell, però vaja, no té per què ser així, no? No té per què ser així. I continuant una mica amb el fil que dèiem abans, també em semblava interessant poder acompanyar aquest lloc que li estem donant a cada fill partint de les seves habilitats. És a dir, no tant quin lloc tens en relació al teu germà, sinó tu quines habilitats ja tens com a gran, com a mitjà, com a petit, com el que sigui, i per tant poder donar lloc a les habilitats que té o que encara no té prou desenvolupades l'altre. No? Llavors potser això ordena una miqueta el fet de poder explicar, no és que el teu germà petit no és perquè sigui petit que no pot fer això, és que potser encara no en sap, fixa-t'hi que no està entenent el que tu li estàs dient, no? Llavors des d'aquí potser és més fàcil acompanyar i evitant aquesta competitivitat que dèiem abans. Portant-lo a un lloc sa, al final el gran està repassant coses que a ell li ha passat de petit gràcies al germà petit. I al germà petit se li estan avançant temes o té un model més proper que els pares gràcies al germà gran. No? I aleshores ja no està en un rol de responsabilitat o de juganer, no cal exactament lligar-se aquests dos papers, sinó el paper que juga el gran acostuma a ser de modelatge i el paper que juga el petit acostuma a ser de trencar, de canviar, de buscar coses diferents, i això sí que pot estar més lligat als papers. I després em sembla molt important el que dèiem de quan creixen, no? Quan creixen, què passa? Quan creixen despertaran totes aquestes habilitats que també han entrenat de germà gran i germà petit. Per tant, vivim-ho. Estem parlant amb dues persones, amb el president i amb la directora de l'equip SER, per tant, de salut i educació emocional. L'Oriol en parlava a l'inici d'emoció i de que tot ho podem veure des del punt de vista positivista, no? Com els hi expliquem als nostres fills que la baralla que acaben de protagonitzar també ha estat una actitud positiva? És guai, és benvingut, és veritat. És guai, però m'ho has d'explicar això, perquè clar, veiem una cosa... Mira, d'entrada no ho has d'explicar just després del moment en el que... Per què? Bueno, perquè d'entrada la intensitat emocional, la Laura en sap més d'aquesta part, més de neuroeducació, però d'entrada la intensitat emocional que tens no et permet, no estàs en el moment de poder fer una reflexió d'aquest tipus, no? Aleshores, primer que has de fer rebaixar, ajudar-los a rebaixar, ajudar-los a veure el que ha passat des d'una mica de distància, i després aquí, en un moment, en una xerrada informal, el dia següent, sense que sigui vamos a hablar, no? Sense que sigui tot això, després puc treballar aquest tipus de reflexió. Sí, anava a connectar-ho també amb alguna cosa que nosaltres treballem sovint, que són com les diferents fases de gestió de situacions emocionalment complexes, no? Per dir-ho d'alguna manera. Una baralla amb un germà pot ser una situació emocionalment complexa, no? I entren en joc moltes coses. Clar, si jo estic en un moment, per exemple, de resignació amb la situació que m'ha tocat, no? M'estic barallant amb el meu germà o la meva germana i estic resignadíssima a que sempre em toca a mi rebre, i llavors estar resignada en el nostre marc podria tenir a veure doncs, amb la indignació que estic sentint per quedar-me en aquest lloc, no? O potser amb el desànim de no saber com sortir d'aquesta situació. En aquest moment no és encara un espai d'aprenentatge. Ja vindrà el moment en el qual puguem aprendre, però he de passar per alguns llocs a nivell de transició d'aquesta complexitat per poder estar preparada per veure quins aprenentatges tinc. Si no, m'estic saltant molts passos alhora. Val, i ens queda un minut, però sí que us volia preguntar precisament això. La xerradeta ha de venir després, no? I em deia l'Oriol, no ha de ser la típica xerradeta que soni allò de ven aquí, siéntate i veràs, i el fill posant aquella cara de una altra xapa, no? Com ho fem, això? Aprofitant espais significatius, jo crec, inclús traient-li ferro, no volent que sigui un espai com superprofund, sinó comentant com estaríem comentant altres coses i des de la naturalitat. I xerrant sempre, no només quan ha passat alguna cosa negatiu. És a dir, al final sempre anem al mateix, espais de qualitat de manera continuada. Xerrar també d'altres coses en aquests espais informals. Xerrem poc amb els nostres fills? Bueno, com sempre, no tenim un estudi que ho pugui valorar darrere. Mira que jo no soc pro estudis, precisament, però per afirmar-ho potser no ho sé, però que sempre es pot parlar més, segur. Oriol Julià, president de l'equip SER, Laura Torrella, directora de l'equip SER, moltíssimes gràcies per venir una setmana més a la caravana. Us espero d'aquí, que un mes, Un mes. D'aquí un mes aproximadament i seguim parlant d'educació i dels nostres fills. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu.